Continuem així als estudis de TV a la ciutat d'Alcoi en aquesta nova edició de Clarirals. Estem abordant tot el que té a veure amb la lluita per la igualtat, amb el feminisme, així a les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, hagut compte de que el proper diumenge és el 8 de març, la celebració del Dia Internacional de la Dona, i de fet hi ha múltiples activitats previstes, no sols a l'Alcoi, sinó a la resta de localitats de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, per a donar visibilitat a la lluita per la igualtat de les dones, que ja hem abordat, és una necessitat real en ple segle XXI, ja no té cap sentit que hi hagi les profundes desigualtats que encara existeixen a pesar de que aquesta problemàtica està clavada dins de l'agenda social, especialment arrel de la configuració del nou govern, govern que, com saben, es qualifica a si mateix de progressista, i que vol, almenys és el que diuen, tractar d'intentar donar alguna resposta a tot el tema de la igualtat. Però hi ha moltes activitats, entre elles les que heu programat vosaltres mateix, a Sun Marieta, des del col·lectiu 8 de març, que abarquen totes les nostres comarques, i jo no sé com diríeu, quines són les línies que va seguir, què és el que van a poder veure els ciutadans de les nostres comarques que volien apropar-se a les diferents activitats. Bueno, teníem un ventall prou ample. Tenim les pel·lícules que fem, la petita cinemateca que referent a la dona en el mes de març, i són temes de dones, dones que dirigeixen, temes de dones però no dones florero, que és el que moltes pel·lícules es fan. Aquesta setmana va passar ja el diumenge, La mujer de la muntanya, i va estar molt bé. Una dona que lluitava perquè les fàbriques que contaminen el seu país no... Val? També tenim per al dijous la presentació i la projecció d'un documental que està fent-se en Catalunya, que està molt bé, que és Cuidar entre terres, qui sosté la vida quan les dones migren, perquè no sé si se n'haureu adonat, però des de fa un temps fins ara estan creant-se sindicats de dones que estan cuidant, que estan servint. No? Les Kelis, per exemple, perquè el tema de les Kelis. Les Kelis és perquè estan fent hotels, netejant hotels i això, però en aquest cas és gent que antigament es deia enamo, perquè viuen en les cases cuidant, fent el menjar, tot. Aleshores, aquesta gent ni té... Bueno, n'hi haurà gent que s'haurà en convenis fet, però la majoria de gent viuen en aquestes cases. I a més no tenen unes condicions, segons elles, perquè clar, és un món No està regulat. Que nosaltres no, i no està regulat. Això és una cosa. I una altra cosa és que la majoria de gent és migrada, que ve d'Amèrica del Sud. Ho dic perquè la pel·lícula entrevisten a gent que estan així, cuidant a gent nostra, gent gran, xiquets, malalts, val? Que no tenen condicions de treball, que no tenen condicions ja ni de casa ni de llibertat per poder dir, escolta, quan uno va a una fàbrica o està en un comerç, doncs vaig de tal hora a tal hora i després me'n vaig a casa. En aquest cas no, vius ahir en aquestes cases. No? I bueno, i en guany s'havien proposat que això fera un tema principal, perquè en Espanya n'hi ha més de 900.000 dones, la majoria de gent són dones, no? Que estan en aquestes condicions. Però al ser migrades també tenen altres problemes, que si no tens contracte no pots... no donen els papers, i si no tens papers i així van... I a elles estan cuidant els fills allà en el seu país, les seues iaies, les ties, les germanes... I és un món que està molt, molt amagat, i un món de molta precarització, val? I de molta injustícia. I menys mal que per lo menos s'han ajuntat i han fet sindicats, que per cert, els grans sindicats pues, no els han apoyat.
i han fet Cindy Llar i Cindy Hogar, en castellà i en valencià, en català, i altres. Val? Suposa que la creació o el sorgiment de moviments socials sempre serà un punt positiu, no? Sobretot en problemes com aquests, que al final no hi ha que oblidar. Estem parlant de més de la meitat de la població de qualsevol país del món, de qualsevol territori, de qualsevol ciutat, com són les dones. Ho penseu així? Que esos moviments, l'aparició d'aquests moviments són positius, ja siguin sindicats, sí, ja siguin més plataformes? Són positius i són un símptoma de la injustícia que hi ha de cara a treballs que són assumits per dones. Perquè tu imagina lo còmodo que és per lo que és l'Estat i les institucions tindre ahir un exèrcit de 900.000 dones que venen a tapar els forats que tenien que estar tapant les administracions, perquè els ciutadans i les ciutadanes d'un país, quan arribes a estar malalt o a tindre una dependència perquè eres major, tens que tindre el suport de la teua família, però tens que tindre el suport de les institucions i del teu govern que ha sigut el que tu has beneficiat treballant, tenint els teus fills i fent avançar la societat. I què? Pues, però t'agarra també alegria de veure que les dones, davant d'aquesta injustícia, pues, són capaces d'enjuntar-se, de sindicar-se i de muntar la seva pròpia base de lluita per omplir buits que aquesta societat, que és tan capitalista i tan patriarcal, pues no té en compte, perquè quan escarbes davant de qualsevol problemàtica sempre ixen els diners. El problema sempre són els diners. I entonces veus que hi ha diners per fer, jo què sé, gastar, enterrar milions en l'AVE, però no hi ha diners per cuidar a la gent gran quan arriba a una vida plena de sacrificis i treball i necessita que l'ajuden, que el cuiden. Qui ho fa això? En qui cau aquesta responsabilitat o aquesta feina? En dones, i a més en precari, que això ja és vergonyós, perquè aquestes dones tenien que tindre els mateixos drets que tenen molts treballadors. I què passa? Que com els treballadors també estan anant enrere en el salari mínim, en les condicions de treball, en els contrats que es fan brossa, perquè els joves saben molt d'això també. Doncs què passa? Que tot això és el mateix, però més agreujat en aquest col·lectiu. Entonces, nosaltres volem visibilitzar tots aquests col·lectius de dones que estan treballant en precari, vivint en precari i lluny de les seues famílies. Sí, la sé que volies dir. Sí, jo crec que és positiu i és necessari, perquè si, ojalá no fos necessari, està clar, perquè seria símptoma de que no existe ese tipus de situacions i crec que també és un símptoma de que te seguimos teniendo en el ADN la lucha y la lucha por los derechos y una situación justa y vivir dignamente. Y bueno, pues eso, yo creo que es necesario y que también es positivo que sigan surgiendo y que no nos quedemos estancados como quieren muchas personas y que sigamos avanzando tanto en ese caso, que es el que ha comentado, como en otros muchos y el seguir alzando la voz, le pese a quien le pese. Dins de la programació dels diferents actes a les diferents localitats, i ho heu comentat vosaltres mateixa, posar en imatge pública, donar visibilitat a aquests problemes, uns problemes que, com deies, Marieta, també van afectant altres, diguem, indrets socials, com per exemple el laboral, i això redunda més encara damunt dels muscles de les dones, que ja de per si patiu aquesta situació. Què li demanaríeu, o què és el que teniu pensat, perquè sé que teniu manifest, què és el que voleu reivindicar concretament, quin és el missatge, perquè així veig feminisme per a canviar el món, és un dels missatges, el món està canviant, però com dèieu, cap darrere, però ara... Nosaltres enguany en el nostre manifest fem referència a l'emergència climàtica, perquè ahir mos va la salut i la vida de tots els ciutadans. Fem referència a la crisi social que estem patint, perquè ara, per exemple, veus el tema de lo que està passant en la Unió Europea, en el tema de la gent de Síria, que està atrapada entre Grècia i Turquia. Veus totes aquestes crisis i veus que això ens fa perdre qualitat humana, que estem anant... Entonces, nosaltres
En el nostre manifest el llegirem i ja el sentireu i fem referència a tots els punts que a nosaltres ens pareixen que són fonamentals i que tenim que tractar i donar a conèixer i donar-li veu perquè la societat vagi transformant-se i fent les coses d'una altra manera. Entonces, enguany, en el cicle de cinema, com diu Assum, han tractat això de visibilitzar sempre situacions que per nosaltres són extremes i vergonyoses, de què estiguen passant en ple segle XXI. I després, sempre nosaltres defenem l'ecologisme perquè ara, per exemple, jo aquests dies sentia això de la cosiga que diu que pitjor que lo de el virus este és el tema de la contaminació, que estem arribant a un grau de contaminació que això va matar no sé molts més de persones i pareix que tot que no vos la rebufe, tio. Entonces nosaltres, com som dones, que tot això mos incòrdia i ve molt injust a les generacions que venen, a la gent més jove, deixar-li aquest món en aquestes condicions, que tot es traduïsca a diners i que les persones... És com en tot. En política a vegades també ho veiem. Primer són les organitzacions, tenen que defensar els seus partidets i tot això. Després el sillonet i després el que sobre pel gat. No, nosaltres volem invertir això. El gat som els ciutadans de peu. Nosaltres volem que primer siguin les persones i en funció d'això que es posen a treballar, que siguin honrats, que siguin transparents. I que va... Entonces, nosaltres el que anem, el nostre missatge és més o menys eixe, si és un missatge... dia a dia. No sé si el vostre concretament o el podríem parlar d'un missatge del moviment feminista que va per tots aquests pals, no? Per les diferents vessants de les que es parla, perquè al final són tot problemes que ens afecten directament. No sé què és el que penso la resta de la taula. Sí, jo crec que tiene razón. El feminismo, com el resto de luchas sociales, más que por una causa en concreto, al final son causas humanas, es lucha para mejorar la humanidad en distintos ámbitos, pero todos con un mismo objetivo. Entonces, por eso me parece muy bien que ellas hagan referencia a otras problemáticas como el cambio climático e intenten visibilizar todo eso para que entre todos, desde todas las luchas diferentes pero comunes, busquemos ese mejor futuro. Sí, también reivindiquem la libertad sexual de les dones. Per això, quan parlàvem del fin parental, la gent, els xiquets, tot el món té que saber que ara, avui en dia, hi ha dones que tenen pene i no passa res perquè viuen la seva sexualitat i la seva vida conforme s'encontren millor i són més feliços. I que dos homes tenen dret a casar-se i dos dones tenen dret a casar-se. I després recordar que la gent que s'oposa a totes aquestes coses, després van i ho gasten tot. Què és el que m'indigna a mi? Així, les dones reivindicant l'abort lliure i gratuït. No, però després els primers que van són les seues filles i les seues dones. Els homes, casar-se dos homes, això és una aberració, però després van i es casen, ho gasten tot. I nosaltres contra aquesta hipocresia pues anem, però a todo tren, a todo meter. I el proper diumenge, m'imagine, com dèieu abans, tots al carrer, i no sé si teniu pensat algú d'ací participar en les diferents manifestacions, no ja en la localitat, perquè sabeu que hi ha manifestacions més grosses convocades a la ciutat de la Carmela de València, i de fet hi ha inclús autobusos que van a fletar-se des de les nostres localitats. Veieu això, una participació massiva, no sé si gràfica, necessària, obligatòria quasi, com ho considereu? Yo creo que sí, pero como en otras circunstancias, siempre nos gustaría ver más gente y nos gustaría que más gente fuera consciente de la realidad, porque creo que de todos los temas que hemos hablado aquí, la gente que dice que ya existe la igualdad, con los temas que hemos tratado aquí se demuestra que en absoluto es así, que se ha avanzado gracias a, en parte, en gran parte, a la labor que se hacen desde los colectivos que están aquí, pero todavía queda muchísimo y más cuando surgen movimientos o surgen partidos políticos que intentan que retrocedamos, pero yo creo que
y espero que no se consiga en absoluto, porque creo que la sociedad de hoy en día no es la sociedad de hace 60, 70, 80 años. La educación ha hecho mucha mella y al fin y al cabo yo creo que ya hay una conciencia que antes no se tenía, aunque siga habiendo personas que piensen que no se pueden casar dos mujeres, que no pueden adoptar, que no se pueden casar dos hombres, que se siga viendo mal. Incluso, ya no es que no lo acepten, es que se vea mal y se juzgue. Uh-huh. O que digan que lo hagan dentro de su casa y ya está, que ahí no se metan, pero que al salir a la calle no te cojas de la mano. Es que no, yo personalmente, es que no en mi cabeza no lo concibo en uh-huh. absoluto. Després del... la posada, diguem, en el calendari d'aquesta data del 8 de març, jo no sé si vosaltres teniu alguna espècie, perquè esteu en contacte concret i continu en la lluita per la igualtat, però per exemple amb el canvi de govern, tot això vos dona una millor perspectiva cara al futur en quant a la igualtat de gènere, per exemple? Ens crea bones expectatives, però estem com els mussols observant, perquè nosaltres el que volem és fets. Volem veure resultats, ja mos urgís veure resultats, perquè bla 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 ja com que no, ja no mos contenta, això ja no mos contenta. Entonces estem a l'expectativa, en bones perspectives, però com es mussoleig fijant-se molt. No sé, la resta de la taula, David, tu per exemple que... veus que pot avançar-se alguna en aquest sentit? Sí, sí que s'està avançant, sí que obviamente debemos no parar de exigir y pedir más, pero sí que es verdad que se está avanzando y consiguiendo cosas, como ahora desde el año pasado ya empezó la financiación y creo que hay un pacto de 5 años, creo que es, con el pacto uh-huh. de Estado, uh-huh. el tema de violencia de género. Sí. Ya es algo que se está consiguiendo, ya estamos consiguiendo que desde la administración central se apoye eso mucho más. Uh-huh. O sea, hay que seguir exigiendo y seguir pidiéndoles más. Vaig a demanar-vos, Asundime. No, volia matisar en el tema que estem parlant, que les dones hem trencat un poc el tabú d'eixir a manifestar-se, perquè antigament, bueno, nosaltres vam eixir en el 78 i tot això, quan van voler tombar la democràcia i tot això, van voler tombar la dictadura, ja eixíem, no? Però després, aquesta por que moltes mares i això, no, que no sé, per... N'hi ha que tenir cuidado per si la por eixa, i això el moviment feminista l'ha tombat. Vam començar en el tren de la llibertat, per el tema de en Madrid, que l'alcalde o això de Madrid va fer algo contra l'avort o algo així. Sí, reivindicant l'avort. Bueno, van a començar d'allà dalt del nord i es van agafar totes les dones de tot l'estat apoyant-les, uh-huh. recolzant-les i res. I vam començar ahir i des d'entonces que les màximes manifestacions, si s'adoneu, són de dones. Jo ho he dit, de vagues, més de la meitat de població. De vagues n'han fet 2 vagues ja, no? en el 18 i en el 19. Uh-huh. Ja han sigut multitudinàries. I vagues que normalment trenca molt els esquemes, perquè vagues sempre penses, vagues de treball, no? No, vagues de treball, vagues d'estudiants, vagues de cures, vagues de consum, vull dir que agafem tot un abanico de vagues. I això ho ha fet el moviment feminista. I ja hem eixit al carrer i hi ha així molta gent. I jo, per lo que estàveu parlant antes dels polítics, els polítics, bé, i ara estan els que estan, n'hi ha una finestreta que es pot veure, però la pressió es té que fer per baix. Uh-huh. Vull dir que la societat tenim que estar espentant, perquè si no els polítics no es manegen. Val? Uh-huh. Que no pensem que els drets i tot això no cauen. Uh-huh. Es lluiten per aconseguir-los perquè són nostres i al mateix temps es té que continuar lluitant per no perdre's. No? I la lluita té que estar juntant-se la gent, compartint coses, compartint en altres que estan igual o pitjor que nosaltres i al mateix temps eixint al carrer i dir-los als polítics i als que siguen que
ahí estem nosaltres i volem això, ¿vale? Volem els drets. Estem quedant-nos ja pràcticament sense temps en aquesta nova edició de Clara i Ras, però jo no volia clausurar aquest espai sense abans demanar-vos a cadascun de vosaltres quin són l'argumentari, què és el que li diríeu a qualsevol persona que no es creguera els dictes feministes o la lluita per la igualtat o que ho considerara roïn, ho hem estat parlant dels seus discursos que apareixen, què li diríeu a qualsevol persona que estigui en el lloc oposat i que diga, per exemple, és que el feminisme no fa falta per res, o van a ramblar-nos tot el nostre, un home, per exemple, que no estiga solidaritzat en aquesta lluita? Que escuchara más. Que escuchara y que tratase de entender y que tuviese un poquito de empatía. Porque creo que es muy fácil esa posición y negarlo en rotundo sin tener ningún tipo de argumento, cogiéndose a un clavo ardiendo, que creo que en la mayoría de casos es lo que sucede, que escuchen, que traten de aprender y que vean la realidad que hay y que simplemente vayan a las escuelas y lo que ha comentado David, se siguen dando casos de niños que lo ven normal. Si eso sigue pasando y la gente lo niega es porque no quiere verlo. David. Yo como hombre de ciencia me remitiría a los hechos, a las cifras oficiales, a las diferencias de salario, a las diferencias de número de mujeres en altos cargos con respecto a hombres, las dificultades que tienen las mujeres para acceder a algunos trabajos. Es que está ahí, es que es imposible no verlo. Si el que no lo ve es porque no quiere. Yo creo que es porque está preso directamente. Marieta. Jo crec que els arguments són senzills i simples, perquè jo, per exemple, si em trobo alguna persona que diu és que el que... Pues no, el que volem és molt simple, i ho defensem des de la transversalitat i en alegria. Nosaltres no som persones cremades, nosaltres som persones incòmodes en tanta injustícia. Però les feministes, jo quan diuen, a veure, el pareix mal que igual treball cobrem igual, el pareix mal que un xiquet siga tratat igual que una xiqueta, el pareix mal que es respecte la llibertat sexual i cada un disfrute de la seva vida sexual, del seu cos i conforme millor crega i siga la gent més feliç, perquè si la gent és més feliç, si hi ha més justícia social, si compartim més, doncs resulta que la suma de totes aquestes coses és una societat millor, on els nostres fills, els nostres nets, nosaltres mateixa anem a viure amb més alegria, amb més tranquil·litat. Per exemple, el tema del medi ambient. Vos pareix mal que reivindiquem que la salut de les persones i la vida de la terra està per damunt de que un lobby o una empresa determinada es posi hasta el culer de guanyar-se diners? Pues no, perquè és que si no després rotllem el rabo. Es morim d'asco i de misèria. Entonces, jo no crec que tropeçara jo en ningú que jo li donara aquests arguments i diga, i jo li diria, pues mira, això és el feminisme i això som nosaltres. Lamentablement he de dir-te que jo pense que així i tot, en tot aquest argumentari encara n'hi hauria algú que no se'l creguera, perquè de fet a les proves me remito. Asun, tu clausures amb aquesta pregunta. Bé, doncs, a aquesta persona que a part dels arguments, és que a vegades diuen que és més el que no vol escoltar que el que escolta, vale? Pues a aquesta persona dirà, che, posa't en el lloc de l'altre, o de l'altre en aquest cas. I entonces tot el que està passant-li a la dona, o totes les frustracions o tot això, posa tu en el paper de l'altre i si t'agrada, pues està bé, però quan no t'agradarà, pues diràs, che, algo tinc que canviar jo el xip. Val? Uh-huh. Això si, bueno, tant si és home com dona, perquè això no vol dir res, uh-huh. La evolució la fem homes i dones, o no la fan homes i dones. Uh-huh. I és que això, a vegades hi ha alguns vídeos d'aixòs que passen, els homes estan fent el mateix que les dones, no? I entonces es nota que el rechaç, no? Per exemple, doncs quan van per ahí, quan li xiulen i tot això, doncs és les xiques que xiulen a l'home, no? I no sé què, i tio guapo, i no sé quantos, i veus que senten, doncs, és això, és posa tu en el lloc de l'altra persona, uh-huh. En aquest cas de la dona. Molt bé.
Doncs Asun Navarro, Marieta Romà, David Torres i Cela García, moltes gràcies als quatre i les quatre per haver estat així amb nosaltres, per haver posat un poquet de llum i per haver debatit entorn a un tema de màxima actualitat, especialment en aquesta setmana en la que recorden el proper diumenge es celebra el Dia Internacional de la Dona amb l'objectiu fonamental de donar visibilitat a la lluita per la igualtat i de llançar aquest missatge de que és necessària la igualtat, Marieta. Una petita coseta. Dime. Com has dit tu, tenim els autobusos organitzats i seran a les 4 de la vesprà de la plaça de l'Arrac i després faran paraeta en Cosentaina i en Muro per assistir a la manifestació de València. Després, a les 12, tenim la concentració en la plaça d'Espanya i hem sol·licitat el permís per fer, com l'any passat, pegar la volta als ponts, reivindicant el nostre dia en alegria i en tot això. I després doncs, ja anirem passant totes les activitats que estem fent, però pel dia 8, això. El divendres també l'Ajuntament ha organitzat la llegida del nostre manifest i aniran xavals d'instituts a participar, que és molt bo tot això, que la gent jove. Entonces, només per recordar això, perquè convidem a tot el món, dones i homes, a que sumen al nostre dia i a les nostres reivindicacions. Doncs ja ho tenen, ja saben, tenen l'oportunitat també vostès de participar en tots els actes que fan costat a la lluita per la igualtat. De nou, moltes gràcies als quatre. Nosaltres encara anem a continuar un poquet més amb més clar i ras, perquè avui sí que tenim la fortuna de poder oferir-los una nova entrevista, també amb una dona que té el seu nom emmarcat en una llista molt important. La coneixerem d'aquí uns minuts. Moltes gràcies als quatre de nou i us espero en properes ocasions. Gràcies a vosaltres. No se'n vagin, tornem de seguida. Adéu.